Bon dia, bona tarda, bona nit i bons minuts que van gaudir els nostres en aquesta aturada de seleccions. Després d'uns dies d'inactivitat per aquesta aturada, torno a gravar pel canal, torno a fer una mica el cunyat. Què faré avui? Avui parlaré de l'actuació dels nostres durant aquesta aturada de seleccions en diversos partits. Ucraïna ha fet 2, Ucraïna sub-21 ha fet 1 i aquesta tarda en una estona comença el segon, Espanya sub-21 ha fet 2. Què més tenim? Tenim Croàcia amb 2 partits, Marroc amb 2 partits. Miraré una miqueta, parlaré dels minuts que han tingut, l'actuació que han tingut cadascun, i després sí que passarem ja una mica amb més de xitxa, més tema de club, en el que farem una mica de prepartit d'aquest Celta-Girona. Ens posem a la jornada 4, arribem a la jornada 4 amb 0 punts, anem a Balaïdos a veure què podem rascar en allà. Ja plantilla completa, ja tenim convocatòria, s'ha fet oficial aquest migdia, alguna novetat, alguna baixa d'última hora, ho parlaré a la segona part d'aquest vídeo. Sense res més, comencem, deixem aquí aquesta intro, comença els cunyats de Montilivi. Doncs vinga, comencem primer mirant el tema de seleccions, com els hi ha anat els nostres. Anem primer amb Ucraïna, mosqueig amb el tema Sigankov. Sigankov va marxar ja amb unes molèsties, l'últim partit ja aquí a Girona no va poder jugar, i resulta que se'n va, es casca el viatge i al final veuen que efectivament està lesionat i bueno, el van enviar de tornada cap a casa un parell de dies abans. Van esperar fins i tot passar el primer partit i després abans del segon sí que va obtenir el permís de la Federació d'Ucraïna per tornar cap a Girona. Bueno, s'ha cascat un viatge que se'l podia haver estalviat, però bueno, tampoc és... t'entra una miqueta de mala hòstia, però tampoc és que hagi empitjorat la lesió pel simple fet de fer un viatge en avió. Sí que parlarem de Banat, Ucraïna. El cas d'Ucraïna va jugar el dia 5, són tot classificació pels mundials, les sub-21 sí que són classificacions per l'europeu. Tema Ucraïna, l'absoluta classificació pel mundial. El primer partit del dia 5 va ser un Ucraïna 0, França 2, i després van fer el dia 9 van tenir un Azerbaiyán 1, Ucraïna 1. L'actuació de Banat, el primer partit va entrar en el minut 76 per Dovic. Segon Sofascore, em baso molt en Sofascore, al final són valoracions massa estadístiques que poder no... Després veus el partit i dius, hòstia, aquest com li han posat un 7, que això a mi m'ha passat alguna vegada, tornant de Montilivi a veure alguna puntuació amb Esprilla, molt, que el puntuen molt alt gairebé sempre, i jo a l'estadi doncs no el veig tan... que hagi fet tan bon partit, però bueno, em basaré en això, puntuacions de Sofascore. Segons Sofascore, en aquest partit el van valorar amb un 6,3. Va entrar al minut 76, va tenir 14 minutets, més el descompte, no sé de quan va ser el descompte, no vaig veure els partits de les internacionals, o sigui, les seleccions no m'agraden els partits de seleccions, la veritat. I, això, va jugar uns 14 minuts i va tenir temps de fer un llançament entre 3 pals. Després el dia 9, el partit del dia 9, que aquest sí que en principi havia de ser un partit on Ucraïna l'havia de tirar endavant, va ser titular, va jugar 61 minuts, el van canviar per Dovic, per cert. Valoració segons Sofascore de 6,5, cap llançament a porta, cap llançament a fora. Això sí que em va sobtar una mica, em va sorprendre una mica, perquè al final Azerbaiyán és una selecció més aviat fluixa i jo esperava poder alguna més, no? També Ucraïna es veu que no va tenir un bon dia, no va generar gaire joc, però bueno, aquesta seria el resum de l'actuació de Banat. Sigankov ja hem dit que no va participar amb la selecció d'Ucraïna. Després, per ordre, podríem parlar d'Ucraïna sub-21, molt ràpid, va jugar classificació per l'Euro, Lituània 0, Ucraïna 4, avui tornen a jugar, no esperaré a veure què fa. Simplement, Vlad va ser titular, és titular indiscutible, la sub-21, porteria 0 contra Lituània, i bueno, partit que el van tirar endavant molt fàcil, sembla. Continuem per ordre, continuem amb classificació per l'Euro, que seria Espanya sub-21, 2 partits, Espanya 3, Xipre 0,
i Kosovo 1, Espanya 3. Joel Roca titular els dos partits. El primer partit contra Xipre va sortir al minut 59, el segon partit torna a ser titular, se'n va al minut 63 i aquí sí que va contribuir a la victòria amb un golet en els primers minuts. Bé l'actuació de Joel Roca, aquesta sí que la considero molt positiva de cara al jugador. Per ordre tinc apuntat Marroc. El Marroc també classificació pel Mundial, primera selecció africana classificada per al Mundial. Al primer partit tenim un Marroc 5, Níger 0, golejada, brutal. Segon partit Zàmbia 0, Marroc 2. En el primer partit sí que Unai va tenir minuts, va entrenar al minut 77, o sigui que va gaudir d'uns 13, 14, 15 minuts. Va poder marcar un gol, va fer una jugada maquíssima, segur que l'heu vist per Twitter, que no va ser el segon, o sigui, no va fer un doblet per res. I això va entrar al 77, partit molt plàcid pel Marroc, s'ha de dir, però va entrar al 77, va tenir temps de fer 3 tirs a porta, 8,3 de valoració a SofaScore, o sigui, dels millors jugadors en els pocs minuts que va tenir, i després, en canvi, en el segon partit no va gaudir de cap minut. No he trobat si va ser per alguna molèstia, si va ser per alguna història, en principi no, va ser simplement decisió tècnica. I com a última selecció a mirar, per valorar l'actuació dels nostres, tenim a Croàcia, Livakovic, porter titular, indiscutible, Islas Feroe 0, Croàcia 1 i Croàcia 4, Montenegro 0. El primer partit contra Islas Feroe sí que es veu que es va cascar un partidàs considerable, al final la victòria va ser gràcies a ell, van guanyar només d'un gol. Tinc apuntat, segons SofaScore, va fer un 7,4 valoració, el segon partit un 7,0, però el primer partit sí que es veu que va fer 3 aturades, 2 d'elles des de llançaments de dintre de l'àrea, o sigui que la primera victòria de Croàcia en aquesta aturada de seleccions va tenir molt de mèrit l'actuació de Livakovic. Fins aquí, com a resum així de tema seleccions, com a molt positiu em quedo amb el tema de Joel Roca, titular els dos partits, sumant molts minuts, 60 minuts per partit, i també com a positiu els minuts d'Unai, que portava temps sense jugar i va tornar a sentir-se futbolista, va jugar, va fer una gran actuació, molt bona actuació, i Livakovic, però Livakovic ja sabem el que hem fitxat un senyor porter, ho vaig dir des del dia que es va anunciar, per fi tenim un molt bon porter a Girona. Sense més, deixem aquí el tema seleccions, passem a fer una miqueta de prèvia d'aquest Celta-Girona que es juga demà. Vinga, anem amb una miqueta de prepartit d'aquest Celta-Girona. Arribem a la jornada 4, arribem amb 0 punts, un gol a favor, 10 en contra, bagatge que hem de millorar molt i hauríem de començar a fer-ho ja. Anem al camp del Celta, anem a Balaïdos, on el Celta ja serà el quart partit que juga com a local, ja porta un partit de més jugat, i arriba amb 3 punts en 4 partits, 3 gols a favor, 5 en contra. Encara no coneix la victòria, els punts li venen de 3 empats a 1, 2 d'ells en el seu propi estadi a Balaïdos que visitem diumenge. Parlem primer de la convocatòria, després m'atreviré a fer una miqueta de 11 inicial. Parlem primer de les baixes. Les baixes, ja comencem. David López, un mes fora per una lesió al bíceps femoral, s'ha comunicat avui mateix. Com sempre, continuem amb una mica bastant de secretisme amb el tema de lesions i jugadors. Avui mateix que es feia la convocatòria, una estona abans es feia oficial aquesta lesió de David López. Si anem justos sempre en defensa, doncs la lesió de David López, que no sorprèn a ningú, ens farà arribar més coixos a aquest partit tan important. Continuem. Lemar ha tingut es veu que és un simple cop en l'entreno, no té pinta de ser res greu i a més de la ja coneguda de Sigankov, Artero i tal. Fa mal la de David López, fa mal perquè al final certifica el que dèiem, que era fàcil que emparedat ell i Blind
tinguessin problemes durant la temporada i a sobre anant tan justos darrere serà algo que molt probablement ho acabarem pagant. Però bueno, anem a mirar la part positiva, anem a mirar les novetats. Doncs tot l'últim que va arribar a final de mercat, Livakovic, Ounahi, Gil i Banat entren en convocatòria i s'incorporen després d'aconseguir recuperar-se Van de Beek i Abel Ruiz, dos jugadors dels quals no diré que no sorprendrà a ningú dir que no esperem gaire res d'ells durant la temporada. Van de Beek té moltíssima qualitat, sí que és cert, però el ritme li costa bastant d'arribar per contínues lesions, i Abel Ruiz ja es va veure el que pot donar. Esperem que si hi ha canvi de sistema, esperem que si pot jugar amb una altra punta de referència a dalt pugui ser més aprofitable durant minuts. Veurem quin rendiment ens dona aquesta temporada el senyor Ruiz. Doncs vinga, canviem d'escenari, em vinc aquí al túnel de sortida a la gespa de Montilivi i us deixo aquí la imatge del 11 titular que faria jo segurament, si fos Mitchell. Aquí ho teniu, Livakovic porteria, línia de 4 amb Àlex Moreno, Blind, Vitor Reis, Arnau, el doble pivot Witsel, Ounahi, 3 mitjas puntes, Joel Roca, Ivan Martín, Asprilla, Stuani. I ara repassem una miqueta els noms. Repassaré els claus, diguéssim, no? Els que poder xoquen una miqueta més. Livakovic, missatge dur per Gazzaniga, però jo, Livakovic, hauria de ser titular sí o sí, espero que Mitchell ho faci. Gazzaniga segurament mentalment te'l carregues perquè sap que no ha començat bé, fitxes un porter a última hora quan havies dit que estava la porteria tancada i el fas titular amb 2 entrenos poder que portarà amb el grup, però és que no hi ha color entre un porter i l'altre, és així de clar, i estem en una situació que tampoc podem dir, deixem a Gazzaniga fins la Copa del Rei, que es fa moltes vegades, no? Copa del Rei li donem la Copa a Livakovic i ja aquí fem el canvi que seria com més natural, no? No crec que sigui el cas, crec que necessitem rendiment ja, i com a porter Livakovic és molt millor que Gazzaniga. La línia de 4, es podria fer línia de 5, l'opció seria, amb la baixa de David López, l'única opció seria posar a Hugo Rincón com a carriler i tirar Arnau amb el trio de centrals, que serien Blind, Vitor Reis i Arnau, però no crec que Mitchell faci gaires experiments, com a mínim de principi. Després poder sí que canviem, ja veurem. Ha provat amb línia de 5, ha provat amb línia de 4, crec que anirà variant, depèn del moment, depèn dels partits. Jo crec que sortirem amb això. Al mig, Ounahi, Witsel, crec que Witsel que jugarà molt i crec que jugarà aquí perquè és que no tenim cap pivot destructor, és ell el que tenim, així de clar, encara que per físic a veure com s'adapta, no? Perquè al final ha sigut la seva posició sempre, però com li dona el físic per complir en aquesta posició. Ja sabem que l'Atlético de Madrid les últimes temporades havia tirat més enrere, s'havia anat més cap al central per cobrir-se per temes d'edat, no? Ounahi en aquí crec que seria la parella per Witsel. L'últim dia a Montilivi va ser Ivan Martín. Mitchell està enamorat d'ell, per això jo el deixo com a titular més endavant. Jo tinc dubtes, però crec que és el que Mitchell farà. Llavors tindríem Witsel, Ounahi, i la línia 3 Joel Roca, Ivan Martín, Asprilla. I la sorpresa segurament de l'11, que segurament els que escolteu això jo crec que més de la meitat no ho faríeu, jo deixaria Stuani de titular, Banat esperant a la banqueta per sortir a poder a la mitja part, poder al minut 60. No sé, crec que Banat la integració serà lenta com va ser amb Dovic. Dovic recordem que va arribar més o menys igual que ell a l'últim o últims dies de mercat, no ho recordo bé, i no va agafar la titularitat fins que portava poder un mes ja aquí. Va estar entrant a poc com a suplent i al final es va fer amb el posto de titular igual que farà Banat. Però jo crec i considero que seria bo que demà Stuani sigui el titular i que Banat surti en la segona part o al descans. Veurem, aquest és el meu 11. Vaig amb esperances a Balaïdos, tot i que la ratxa no és gens bona. Hem tingut el Perón per fer una mica de reset mental, s'han incorporat jugadors que poden ser molt i molt importants.
S'ha de veure amb quin ritme arriben. Parlant de ritme, per això mateix no poso a Bryan Gil. Bryan Gil jo faria el mateix que Banat, inclús menys. Bryan Gil va tenir la lesió que va tenir, molt dura. Jo li donaria l'última mitja horeta, els últims 20 minuts, depèn de com vagi el partit. A poc que vagi entrant, però no crec que estigui com per ser titular ni en broma. Veurem com surt, veurem quants encerto d'aquest 11 titular meu. Si algú té algun 11 titular, si algú vol comentar alguna cosa, els comentaris estan oberts, si no ja sabeu que estic a les xarxes. Doncs res, fins aquí arriba avui els Cunyats de Montilivi. Espero les vostres opinions, els vostres comentaris. Salutacions i a gaudir demà del partit, que jo crec que per fi estrenarem el casiller de punts.